Hola, jo sóc el Xavier. Jo sóc en Carles. I jo sóc l'Anaïs. I avui farem un pastís de taronja. Amb farina d'espelta. Que necessitem són sucre, què era això? Llavor. Llevat. I ous, iogurt, oli, taronja, farina d'espelta i llegum. Nueces. Vas a ratllar la taronja i rascant, i anem a rascar. Molt bé. Ara, molt bé, Xavi. Ens hi fixem. Oh, veus que ja surt la part blanca? Sí. Doncs quan surt la part blanca, què havíem de fer? Parar. Exacte. Llavors, en lloc de rascar aquí, ara rascarem... Ara rascarem per a l'altra part. Exacte. Vinga, som-hi. Poso els ous. Necessites ajuda? Per sí. Aguantar-te en un? Perquè no tenc aquí? Sí, perfecte. Ai. No passa res. Mira, la closca la pots posar aquí dins. Va. Sí? Perfecte. No. Mirem aviam què estàvem mirant aquí, que no hi hagués. Closca. Perfecte, molt bé. No n'hi ha. Fixa-t'hi bé, Carles. No n'hi ha, no. No n'hi ha. Llavors, què fas amb l'ou? Poso sucre. Però on te l'aboques, l'ou? Sí? Aquí, perfecte. Molt bé, que no caigui la closca dins. Genial. Ha caigut closca aquí? No. Perfecte. I ara el mateix un altre cop. Molt bé, Carles. I ara, què més feies? Remago. Ho remous, exacte, ho remenes. Sí. I amb què ho barreges? Sucre. Molt bé, tio. Sí, senyor. Què és aquest d'aquí? Gràcies. Poso tot? Tot cap a dintre. Tot. Vale, bien. Molt bé. Això ho posem a portar. Molt bé, molta força. I quan et cansis, ens demanes ajuda i farem un canvi, què et sembla? Ara tirarem l'oli i el iogurt amb la llengua i després el remenem amb l'aina. Bé remenat. Vinga. Tirem l'oli amb la llengua. Ai. Ai. Bé. Molt bé. Ara tirem el iogurt. Sí. La llengua? La llengua, sí. Ens ajuda a escurar els plats superbé. Te n'adones, Carles? I ai. Molt bé. Ai, que aquí t'ha quedat una miqueta iogurt. Aquí. Ja està. Ja està. Genial. Ja està. Ara deixem la llengua aquí i a remenar. Agafem això i a remenar.
Posem el llevat. Molt bé. La tonxa. Mira, t'ajudaràs més, Carles? Perdó un moment, eh? Amb la llengua. Ah, exacte, amb la llengua. Amb la llengua. Està tot ahí... I amb la farina, el llevat i la pell de taronja, què fas? Què fas? Què estàs fent ara, així? Moure. Molt bé. Els estàs remenant, oi? Sí. Ara anem posant una cullerada. Perfecte. On te la posaràs? Aquí. Genial. Súper. Una. De moment una. Va. Sí. D'una amb una. I un cop n'hem posat una... A remenar. Posava, tio. I què us sembla si treballeu en equip? Un vale. Fa una feina i l'altra a l'altra. Exacte. Molt bé. Espera, llavors... que agafo de dalt. Ai, eh. Molt bé, tio. Després feu un canvi perquè així el Xavier no es cansa tant, d'acord? Exacte. Tu, Xavier, has d'estar alerta. Sí. Quan vegis que la farina ja s'ha dissolt a dintre, que ja no es veu, li has de demanar al Carles... Que tiri. Ja està, tio. Doncs, ja està. Tu has d'estar alerta a quan el Xavi et demani més farina. Més farina. Bé. Gràcies. Vale. Canvi! Doncs apa, canvi! Vinga, som-hi! Molt bé. Carles, com ho veus de farina? Oi que ja no queda farina dintre? No. Doncs... Posa-ho, Xavi, farina. Molt bé. Agafem... Espera, que vamos a acercar un poco. I ho dic... Ahí! Ja està. Tio, molt bé pensat. Ahí. Un poquito. Vinga, som-hi. Sí. Sí. Molt bé, Carles. Tu quan vegis, Carles, que ja no queda farina, li demanes més en Xavier. Vinga, som-hi. Uau, com està quedando, eh? Ara hem de pensar. Teníem 8 ingredients. 8? Vale? Teníem l'oli, l'hem posat? Sí. Teníem ous, els hem posat? Sí. Teníem iogurt, l'hem posat? Sí. Farina d'espelta. Sí, també. Llevat. També. Sí. Espera que estic pensant. El sucre. També. Sí. La taronja. Sí. Quin ingredient ens hem oblidat de posar? Encara no hem posat. Nueces. Nueces! Doncs mira, mentre un va remenant super, Xavier, tu has d'anar a trencar-les així a trossets. Ah, trocitos. Eh? Sí, però res, així, eh? Sí. Si veus una que és molt gran, la fas així i ja està. Sí? Vale, ja està. Aviam, quines peces més grosses tens? Aquesta. Aquesta. Com va, Carles? Bé. Vamos a tirar las nueces aquí dintre. Pues venga, sube. Jo. Super. I això ho deixem... Ahí. Per rentar. Per rentar. Molt bé. Estem tirant el que hem barrejat tot. I on que ho estem tirant, a les escombraries? No. A l'orgànica? No, aquí. Con la bandeja. La bandeja. Exacte, al motlle. A la molla. Ara el que necessita veure és en Carles, d'acord? Sí? Pica un plat. Així, perfecte. Genial. Doncs tal com dèiem... Ja està. Què hem de fer ara? Al forn. Doncs som-hi. Vinga, va. Anem-hi al forn. Ara fiquem al forn. 25 minuts? En 130 graus. Pues vinga! Apa! Cap al forn. I aquest és el resultat que hem fet.
Tu te'n recordes, Carles, de què era el pastís que hem fet? De tonja. De taronja. Amb... De taronja. Però amb una farina especial. Quina farina era? Farina. La... D'espelta. Espelta! Ah, exacte, farina d'espelta. I ara, em deixeu que expliqui una cosa als espectadors? Sí. La farina d'espelta, l'espelta és un cereal que sí que porta gluten, però tot i així hi ha persones que tenen, no són intolerants ni al·lèrgics al gluten, però tenen alguns problemes de digestió. La farina d'espelta ajuda en la digestió i, a més, si l'agafeu integral, va molt millor encara pel trànsit intestinal. La gent tendeix a associar concepte integral amb concepte de règim i no té res a veure. Els ingredients integrals, ja siguin els cereals, el blat, etc., el que aporten és molta més fibra. Per tant, ajuden els intestins a que facin la seva feina. Doncs, nois... Ja els tornarem a veure un altre cop. Sí, senyor. I per tant, què els diem? Adéu! Esto parece Carlos Aguillano, ¿eh? Sí, això també es diu llengua. Ah. D'acord? Perquè mira, oi que la llengua la podem fer anar amunt i avall? Sí, amunt i avall. Pues veus? Això també pot anar... Amunt i avall. Com una llengua. Nosaltres hem la pitjor al lió. Exacte. Carai, quin pastís de poma. De poma! Ai, de taronja. Un, dos, tres. Porque en Burgos de Osma hay uno que hace lentejas y chuletas bien bueno. Fa calor, aquí dintre. Home, és el que algú diu. Quantes peces de roba portes, Xavier? Porto això... El polar? El polar. Sota el polar què portes? La camiseta tèrmica, perquè si no... La mare de Déu, però... La llengua, així. Ai, que no va així, que no va així. No, no m'agrada el bàsquet. No t'agrada el bàsquet. Que quiero salir yo por la tele. No mola, no? Cada setmana jo jugo a balonmano, cada setmana. Tu jugues a balonmano? Sí. A on? A Canovelles. Molt bé, tio. Sí. Olé. Estaves nerviós o què? Bé, no, bé. Tranquil, no? Sí. Jo també. Feina fet, feina ben feta, eh? Sí. Ai, ai, com un equipo.